L'alumna de Lluís Vives, que està així ara mateix per a fer un xicotet parlament en nom de tots els estudiants, és Clara Díez. Molt bona nit a tots. Des de l'Assemblea d'Estudiants de Lluís Vives us volem donar les gràcies a tots per haver vingut aquesta nit i per haver fet possible aquest concert. Avui celebrem l'aniversari de la Primavera Valenciana i recordem els fets que ens demostraren les veritables intencions del govern, perquè aquella vegada van ser més explícits, ja que van fer servir porres i pals, però després vingué la represàlia judicial, amb denúncies i amb sancions. I ara la legal, amb taxes judicials i amb la nova llei d'ensenyament que estan preparant. Per això, aquest concert no és només una commemoració del que vam fer, sinó un recordatori del que encara ens queda per fer. Tots coneixem la situació en què ens trobem, la vivim i la patim a diari. Estem governats per lladres, corruptes, incompetents. Que van camí de privar-nos dels nostres drets més bàsics, d'anar cap enrere en lloc de progressar i de donar una vida digna només a qui té diners. Hem eixit al carrer, hem protestat i hem sigut ignorats i reprimits per aquells que consideren que el nostre futur no és més que un altre recurs del que disposar. I per molt que continuen dissuadint-nos de reclamar el que és nostre, no cedirem. El que som és el que serà el país. Si deixem que ens reprimisquen, serem un país reprimit. Si deixem que ens furten, serem un país enganyat. Si deixem que ens facin callar, si ignorem el que fan amb els nostres drets i amb el nostre futur, serem una generació perduda, així com les que vinguin més endavant. Està en les nostres mans defensar el que és nostre, defensar el nostre futur i la nostra dignitat. Moltes gràcies.